El tema del contracte de concessió de la piscina, a dia d'avui com està? Això s'està prorrogant o com està? S'està prorrogant, donat que el mes d'agost, quan estava enviant l'informe definitiu d'intervenció abans de fer la publicació, en aquest informe se'ns va fer veure que hi havia un canvi substancial en el contracte, perquè passàvem d'un contracte del 2017 en què hi havia unes despeses màximes de 30.000 euros, passàvem a un contracte adaptat a l'actualitat a través d'un informe de viabilitat de la piscina que està al voltant dels 130.000 euros anuals. Això feia que, si no hi havia pressupost aprovat abans de fer aquesta licitació, anàvem a parar a una situació de no poder fer front al contracte amb pressupost aprovat l'any que ve. Això va parar la licitació del contracte i ara doncs estem treballant per fer una aprovació, per poder aprovar pressupostos aquest mateix any i poder iniciar la licitació com abans millor. O sigui, estàvem encara aturats en el procés de votar aquest informe últim abans de la publicació. El contracte està expirat, diguéssim. El contracte, la pròrroga del contracte expira a finals d'octubre. A finals d'octubre, i llavors? Es va demanar a l'empresa que féssim una pròrroga fins a la nova licitació. El que passa que, en aquest cas, Escola Assistents va presentar a primers d'agost un concurs de creditors i hi ha una empresa que es vol quedar a la unitat de negoci i aleshores disposat de continuar fins que es faci la licitació. Senyora Júlia, alguna pregunta? Seguint amb el tema de la piscina, com heu dit, està des de fa uns mesos en un concurs de creditors. Si ara la gestora decidís tancar la piscina, podria fer-ho i per tant les treballadores s'anirien al carrer. Llavors, ja només per respecte a les treballadores, que algunes porten més de 20 anys a la piscina, i nosaltres que apostem per la municipalització, seria ara un molt bon moment perquè l'Ajuntament apostés per la municipalització d'aquest servei, ja que tenim una empresa municipal i es podria fer una successió d'empreses i d'aquesta manera asseguraríem aquests llocs de treball i asseguraríem el bon servei i el bon funcionament de la piscina. Home, estem treballant precisament perquè no es tanqui la piscina i per assegurar la feina d'aquestes 26 persones. Però aquestes persones porten ja molts mesos amb una situació d'incertesa absoluta. Mesos no, Júlia. Jo crec que porta un mes o quan va arribar la notificació. Entenem que es refereix a partir del concurs de creditors, que va ser els primers dies d'agost, si no m'equivoco. Primera setmana d'agost. En tot cas, hi ha acord per part de l'Ajuntament i per part de l'empresa que agafa els drets i deures de l'Esport Assistents perquè hi hagi una continuïtat. Però llavors, aquesta continuïtat està assegurada fins quan? Fins que licitem. El mateix document ho diu, que fins que licitem a la piscina. Que això passarà quan tinguem el pressupost aprovat 2023 i puguem disposar de la partida i puguem... Si està tot a punt, si és que només publicar-ho. Per tant, podem dir que les treballadores de la piscina poden estar tranquil·les. Podem dir que hi ha un acord entre l'empresa que subroga els drets i deures de l'empresa, però de moment és una declaració de voluntat d'uns i altres i que això ha d'anar a bon port.